esteu? Benvinguts i benvingudes una setmana més a un Sant Jordi atípic. Aquesta setmana hi podreu trobar al nostre blog 3 notícies sobre el gremi de llibreters i el sector del llibre en general. A partir de la setmana que ve començarem a penjar reportatges i cròniques, així que estigueu molt atents. La primera notícia que hi trobareu aquesta setmana va sobre el desconfinament de les llibreries, que com sabeu a partir del dia 11 podran obrir al públic en general, tot i que amb una sèrie de mesures de seguretat i de restriccions. Algunes ja van obrir el 4 de maig amb cita prèvia i amb les esmentades mesures de seguretat. La Laia us explicarà de què va la segona notícia. Doncs us hi parlem de la situació laboral actual dels treballadors del sector del llibre. ERTOs, afectació de la crisi econòmica... En parlem amb representants del gremi d'editors, del gremi de llibreters i d'alguna editorial. I ara us deixo amb la Gemma, que us explicarà la tercera notícia. A la tercera notícia del blog de la setmana hem contactat amb el gremi de llibreters i amb el sector del llibre català perquè ens expliquin les mesures que s'han pres per fer front a la crisi del coronavirus respecte a nivell estatal, autonòmic i local. A més, no només ens han explicat les mesures que ja s'han pres, sinó també les que queden per prendre. Us torno amb la Núria. Fins aquí el resum d'aquesta setmana. Recordeu que cada setmana publicarem 3 entrades al blog i que estem molt actius a Instagram i a Twitter. Fins una altra!